Després de gairebé 3 hores d'inspecció, 8 agents de paisà de la Guàrdia Civil ha sortit de la impremta Indograf de Constantí amb les capses buides. Segons l'advocat de l'empresa, no se n'endú res. Només s'han limitat a fer un mostreig de les naus per assegurar-se que no hi havia res relacionat amb el referèndum convocat per l'1 d'octubre. S'ha inspeccionat tota la superfície, a excepció del despatx del director. El registre ha estat ordenat pel fiscal en cap de l'Audiència Provincial de Tarragona. En aquest cas és un decret del fiscal que ordena a la Guàrdia Civil que verifiqui si una fotografia que ha aparegut en els medis amb una presumpta revista que es podia utilitzar per finalitats electorals podia trobar-se a l'interior de l'empresa Indograf. L'advocat també ha assegurat que Indograf mai ha rebut l'encàrrec de ningú per imprimir res relacionat amb el referèndum i que mai hi ha hagut paperetes per realitzar la votació. De moment segueix els escorcolls a tots els treballadors que accedeixen a la impremta. El que ha fet la força pública és simplement el que faria en qualsevol país democràtic, veure que els vehicles que surten de l'empresa no portin res que presumptament podria ser constitutiu del que serà objecte d'una inspecció. Per això s'escorcollaven els vehicles que sortien. Evidentment, cap vehicle portava res, però ells han complert la seva missió comprovant-ho. Això és una lògica aplastant. L'operatiu policial ha accedit al magatzem quan eren gairebé les 3 de la tarda, després d'arrossegar 48 hores davant l'impremta, controlant l'accés i registrant a tots els vehicles que entraven i sortien.